Bones tardes, amics meus tots, benvinguts en aquest segon capítol d'Armes Estúpides. En aquest cas, en el mapa, en el fantàstic mapa de Dome, Dom, pronuncieu com vulgueu, fills de puta. Farem servir l'escut antidisturbis, com no, arma de destrucció massiva, el ganivet de arrojadizo, digueu-li com vulgueu, i el llançagranades, no? El llançagranades, aquell que la mira de la qual quan apuntes sembla el personatge de Robocop, veieu? O Terminator, digueu-li com vulgueu. Bé, el fi és que el llançagranades no és massa útil en aquesta partida. Ho haig d'admetre, faig una baixa amb una arma normal. Això és fer una miqueta de trampa, però bé, és l'única que faig, no? Les altres són amb armes estúpides. I com veieu no és massa útil, no, aquest trasto, No és l'arma més recomanable per fer de jugador normal, per fer de jugador friki. És molt recomanable, sí senyor, sí senyor. La mira és bastant patètica, no fa gaire mal, encara que si li fots ben fort i si fas impacte directe sí que és possible que el matis, no? Però com a mínim són 3 granades per matar un amic. Ai, veus? És molt difícil, ja tinc ratxa de morts. Ara canvio de classe. Ara no sé per què, però em poso llançagranades perquè me n'havia cansat de fer portar aquesta cosa. Ara ja em poso l'escut, em poso en sèrio. Només n'he mort un amb la M4A1. I bé, vaig a fer servir aquesta meravellosa arma, a la qual faig una bona ratxa, no sé quin punt de la partida faig una bona ratxa, em sembla que és aquest, sí, és aquest punt. Ai, s'ha de ser manco, Aquí torno a agafar el ganivet, trobo aquest pringat aquí sense fotre res, torno a agafar el ganivet, i aquest imbècil em dona pel costat. Bueno, aquí està intentant agafar el paquet d'ajuda, molt llest, LSTO, digo L i STO, bueno, i jo continuo la meva partida caminant per tot el mapa amb aquest trasto, embestint la gent que em trobo. Aquí trobo un altre company i li disparo el ganivet balístic, no? Bé, aquí m'he defensat bastant d'aquest home i he fet una vengança, no? El puto campero dels collons que es quedava aquí, bueno, campero no, campista. I aquí els companys van passant per la porta aquesta. Ja he fet ratxa de paquet d'ajuda i aquí faré una altra ratxa. Predator, no? Ara, bé, un parell de baixes o una, no, em sembla que és un parell, les faig amb el Predator, o sigui que tampoc comptarien. Però la gran majoria ja les faig amb l'escut antidisturbis. És bastant, ai, veu. És la manera de matar un escut antidisturbis, rodejar-lo i apunyalar-lo per l'esquena. Aquí faig una baixa doble, em sembla, no sé com, no sé pas com, perquè l'altre no sabia on collons era. Aquí llanço un paquet, em sembla que em torna a tocar un altre Predator, no me'n recordo. Vejam, com us deia, no, un SMI. Un SMI que no dura massa, de veritat, però bueno. Deixo aquí. Vaig a buscar enemics, no en trobo ni un, hi ha un PFLO que me'ls va robant tots. De seguida m'hi mata un company. Li robo la baixa a un amic. Han destruït el meu SMI. I darrere tinc un enemic que porta magdalenes. Vaig a eliminar-lo, però en tinc un al davant, o sigui que no. Davant i darrere no es pot lluitar. Aquest home amb l'escopeta es pensa que em podia matar, però la meva arma de destrucció massiva és molt més poderosa, no? Aquí em defenso una miqueta de l'helicòpter, però una mica amb la PP90 acaba amb mi. Bé, continuo la meva això. 7.300, 4.700, queda una baixa, una única baixa, copejo i torno a copejar. La victòria és meva i l'última baixa
és amb l'escut antidisturbis, el qual em dona un títol i un emblema. L'emblema es diu Aplastado, no, el títol es diu Aplastado, perdó, i l'emblema, si no recordo malament, és un Juggernaut. El Juggernaut era una altra cosa d'escuts, bé, és igual. La proporció és bona, traiem 3 baixes, una del Predator, i la proporció segueix sent bona. D'una baixa, però segueix sent bona. Espero que us hagi agradat aquesta partida d'armes estúpides, i, bueno, espero veure's en el següent vídeo, deixeu un like si us ha agradat, bla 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 bla. Bye bye, hasta otro ratito,